Presidenta, miri, començaré per com comença l'exposició de motius. Crec que tots els demòcrates ens hem de sentir orgullosos de que l'estat de dret va ser capaç de reaccionar en aquelles dates del passat setembre i octubre de 2017. Hem vist la commemoració desastrosa d'aquest acte amb aldarulls, trencaments, les quatre províncies catalanes, els nostres carrers, cal defensar en tot moment, com diu el segon apartat d'aquesta exposició de motius, el dret a manifestació, com no pot ser d'una altra manera, el dret a protesta, però demanant en tot moment d'una forma pacífica, coherent, comunicada, legal i ordenada, que menys que respectar el que és l'ordenament jurídic, les nostres normes i les nostres lleis. Per això, des d'aquesta proposta de resolució, per aquests motius, demanàvem, com està especificat en els diferents punts, acabar amb aquesta situació, acabar també d'aquesta mateixa manera que des del Parlament de Catalunya es condemni expressament aquestes accions violentes, aquests atacs vandàlics, tot allò que va patir la nostra ciutadania, els nostres barris, les nostres ciutats, i en aquest sentit que tota aquella violència que vàrem viure als nostres carrers sigui condenada, com no pot ser d'una altra manera, no podem admetre la violència que l'Eborroca que vàrem viure dintre d'una guerrilla urbana organitzada com es va poder constatar des de l'àmbit policial i és de rebut i de responsabilitat que aquest Parlament condemni aquells actes. De la mateixa manera que demanàvem en aquesta proposta de resolució instar el Govern de la Generalitat a respectar la neutralitat, aquella que és de tots, l'institucional, els espais públics i els edificis, com s'ha dit en molts casos, que són de tots, que són de la ciutadania catalana i no poden ser d'alguna manera coartats ni utilitzats de part ni per cap govern que s'autonomeni democràtic. Mirin, la responsabilitat de governar és molta i també ens hauria agradat veure un govern responsable estaria en aquest moment, com diuen els punts 4 i 5, exigint també des de, des de la coherència i la responsabilitat que la pròpia Generalitat, que el propi govern s'hagués apersonat com a acusació particular a davant de totes les causes d'accions violentes, d'aquests atacs vandàlits, com els deia fa un moment, de la mateixa manera que presentar una demanda de responsabilitat civil contra els convocants que van veure manifestacions, ocupacions d'infraestructura, la destrossa continuada. Aquest diputat i aquest grup parlamentari va tenir ocasió de passejar per els carrers de Barcelona veient tot allò que deixava una manera no admesa i que no es pot admetre en una societat demòcrata que és la violència. La violència no ha de tenir mai cabuda. Vull fer, i vull posar l'accent també sobre la pèrdua econòmica, la pèrdua turística, tot allò que a l'àmbit de la restauració i de l'hotel va patir, pensem que no volem tornar a veure imatges com les que hem vist, gent que et parava, i aquest diputat, per sort o per desgràcia, diguin com vulguin, va tenir l'ocasió que no gaire lluny d'aquest Parlament una senyora que sortia amb la seva maleta d'un hotel li deia a on podia anar fora de Catalunya perquè podia, volia i tenia la intencionalitat que aquells dies que li quedaven de vacances no viure una batalla campal denigrant per als que estimem Catalunya perquè hem de, des d'aquesta institució, respectar i fer prevaldre i també deixar en molts casos que el llenguatge inciti a tornar a veure la destrucció. Escolti'm, vehicles cremats, com els deia, comerciants i propietaris de locals que varen veure també afectat el seu negoci i la destrucció i el saqueig que amb moltes, amb moltes exemples podríem estar veient també la pèrdua de credibilitat de la nostra ciutadania i vull recordar i posar en valor que les nostres activitats econòmiques les hem de salvaguardar perquè també són aquella economia municipal que continua fent viure dels nostres impostos directes i indirectes. Fixi't, amb l'últim apartat, el Parlament de Catalunya constata que la circumstància obliga el govern d'Espanya també ha posat en marxa el procediment. Parlaven de l'article 155. En aquella setmana del Daruís i veure infraestructures com van ser assaltades d'una manera i amb la barbària que es van viure Diputat de forma Castell, continuada. Acabo, en el temps. acabo, presidenta. És inconcebible. Mirin, el món al revés i per últim acabaré amb el nostre molt honorable president de la Generalitat un president agafant un cotxe oficial per anar a tallar contra totes les indicacions dels informes de Mossos d'Esquadra que indicaven que no han d'anar a tallar carreteres. Moltes gràcies.